Ara que el ple del Consell aprovarà demà una oferta pública en educació amb més de 1.600 places per a nous professors. 1.150 seran lliures i 460 de promoció interna. D'altra banda, el proper 5 de maig s'aprovarà el concurs de trasllats per a més de 2.200 que portaven vora 6 anys esperant destinació. Des dels sindicats veuen amb bons ulls aquesta proposta, però també recorden als governs que les retallades en professors foren més de les places que ara s'oferten. Des de Comissions Obreres valorem com a un pas necessari la convocatòria d'oposicions. Per a nosaltres és una quantitat insuficient. És de veres que en els governs del PP hem tingut una retallada de professorat, hem perdut vora 2.000, 3.000 treballadors i treballadores de l'ensenyament. N'hi ha 2.000 o 3.000 mestres menys que fa 3 o 4 anys. Això és una situació greu i que requereix efectivament una convocatòria d'oposicions sistemàtica. Per això, 1.000 places encara són poques i encara falta un pla per a l'estabilitat. Un pla que diga, enguany anem a convocar 2.000, el curs següent 2.000, l'altre curs 3.000, per a que els docents tinguin temps i possibilitat de preparar-se les oposicions i per a tindre mestres més preparats de cara a un sistema educatiu públic de qualitat. I ara sí, recuperem aquesta informació.